país, a l'Afganistan, a favor de les dones del seu país perquè els tinguin un millor, puguin accedir a l'educació, i ens explicarà. I per què ens plantegem aquesta xerrada des dels Verds? I un dels nostres objectius des de sempre ha estat el compromís i la cooperació internacional i la solidaritat. Ho tenim clar, perquè l'ecologisme no és només tenir cura del nostre medi ambient proper, sinó també, i molt important, i cada vegada més en aquest món globalitzat en el que estem vivint, necessitem que tot el món, no?, reparar aquesta injustícia social i econòmica que estem patint aquest món. Ara m'estic saltant el guió. No, perquè si no... Bé, vivim en un món cada vegada més globalitzat i els estudis més recents ens avisen que any rere any va augmentant la desigualtat, la contaminació, l'emergència climàtica. I això que us deia, cada vegada es veu més clar que ens n'hem de sortir tots junts d'aquesta, no? Tots els pobles junts, si no, no ens en sortirem. Per això l'ecologisme es compromet amb la justícia econòmica i social. I té clar que... Crida una mica més! Perdó. I té clar... No sé si entenen, eh? No? Sí, jo puc cridar més, eh? I té clar que cal una distribució més equitativa dels recursos i de la riquesa, eh? Si volem aspirar a un futur per tots i si volem una vida més digna per tots. Fa mig segle, cap als anys 70-75, el 75 em sembla que va ser, l'ONU va aprovar que calia a cada país, a cada estat del món, havia de contribuir amb la solidaritat internacional amb el seu 0,7% del seu producte interior brut. I alguns països ho estan fent, d'altres gens. A Badalona també, cap a aquella època, cap al 97-98, es va proposar que l'Ajuntament també ho fes. I no sabem ben bé si ho ha fet, eh? No sabem ben bé què està portant. Algú sabem que està portant, però no sabem quina quantitat. Sí que sabem de Catalunya, per exemple, que sí que va arribar el 2010 a fer una aportació del 0,45% i ara està aportant només un 0,20% d'aquest producte. S'ha compromès el 2030, crec, a aportar finalment el 0,7%. I veurem. Bé, tot això per què? Per fer una reparació històrica. Això va començar en aquella època en què els països s'estaven independitzant, principalment els països de l'Àfrica, i es va veure que calia fer aquesta aportació. I es veu que, i s'està veient que cal continuar-la fent, i estem veient que es fa ben poc. Bé, amb aquest panorama mundial que tenim clar que hem de fer activitats de divulgació dels problemes que hi ha, no? Com a nosaltres, des de la nostra societat, i veure maneres de combatre'ls. I encara tenim més clar, i ens fa molta il·lusió poder-ho fer, doncs, visibilitzar a persones anònimes que estan fent molt des d'aquí de la Lluna. I aquestes persones, avui tenim la Nàdia. Tenim la Nàdia i l'Angelina. L'Angelina ens farà la presentació de la Nàdia. L'Angelina, totes dues estan dins de l'associació de Badalona Acull, que és un conjunt d'entitats que treballen per un millor acolliment de les persones de tota la ciutadania, que es sentin ben acollides aquí a Badalona. I l'Angelina està dins de la plataforma d'Stop Mare Mortum, que també el que volen aconseguir és unes lleis, unes polítiques migratòries més justes i, bueno, si de cas ens ho explicaràs, polítiques migratòries més justes, no?, Stop Mare Mortum, i unes vies esteu treballant també per aconseguir vies més segures. I la Nàdia, que... especialment la Nàdia. La Nàdia ens ha portat llibres,
Si estan en aquesta taula d'aquí, després si algú s'anima, doncs es poden comprar. I ara l'Angelina es presentarà a la Nàdia i després que hagi parlat la Nàdia es posa a tindre una estona per parlar i per preguntar-li les coses. Molt bé, gràcies. Bueno, bona tarda i merci per venir. Jo represento Stop Mare Mortum, la territorial de Badalona, i Badalona Cull. Vale? Llavors, d'alguna manera, vam néixer amb tot el tema dels morts al Mediterrani el 2015 i bueno, els de Badalona ens hem focalitzat sobretot en el que és l'acollida i la lluita pels drets dels que ja són aquí, sobretot la lluita per l'empadronament i per la gent que està aquí, que en realitat són nàufrags dintre d'aquí en terra, vaja, perquè hi ha molta racisme institucional, molt de racisme institucional, és a dir, que no ho tenen gens fàcil, suposant que puguin arribar aquí, no ho tenen gens ni mica de fàcil. Bé, jo us presento a la Nàdia, li faig el seu currículum. Si dic algun improperio, m'avises, vale? Bé, la Nàdia és una dona, és afganesa. Sabeu que Afganistan és un país que és clau de cara a la geopolítica internacional. Pateix una guerra enquistada des de fa algú més de 50 anys, continuada, mai acabada, i que qui rep les conseqüències dolentes, qui ho pateix, és la gent del país. ¿Vale? Llavors, és activista pels drets humans, és escriptora, ha escrit llibres com El Sender del Turban, els que teniu aquí, que somien per la pau, contes que em van curar, i ocells sense ales. El país d'ocells sense ales. El país d'ocells sense ales, això. I és educadora social, ha pogut estudiar, ara explicarem com, i és refugiada. Té l'estatut de refugiat i, per sort, i finalment, és refugiada amb refugi. No tens l'estatut de refugiat. Ara us explicaré per què. Vale. Llavors, té molta experiència, és una experta amb els no drets. ¿Vale? No dret a la infància i a l'adolescència i a la joventut, normals, perquè la guerra els hi ha pres. No dret a la salut, perquè la bomba que va caure a casa seva quan tenia 8 anys, doncs li ha condicionat la seva salut per sempre més. No dret a l'educació. Al seu país, les nenes i les dones, un cop acabada la primària, tenen prohibit anar a escola i formar-se. Llavors, bueno, no dret tampoc a treballar per sobreviure. Les dones a Afganistan no poden treballar. Quan va haver-hi el bombardeig a casa seva, el seu germà va morir, l'únic home que quedava era el seu pare, i estava malalt, no podia treballar tampoc. Llavors ella es va fer passar el seu germà jugant-se la vida, perquè es descobrien on anaven a mort, i va treballar per poder ajudar a casa seva que poguessin sobreviure i menjar, i va també poder estudiar, però sempre disfressada, vestida com un noi. I no dret a una vida digna, no dret a viure en pau, i molts no drets. Molts no drets i moltes dificultats. Llavors és una experta, a mi és una experta en no drets. Llavors, malgrat les adversitats, doncs, va aconseguir sortir endavant, està aconseguint sortir endavant. La seva infantesa i joventut no ha tingut res a veure amb la nostra, infantesa i joventut. Encara que ho hem passat malament, no és comparable en absolut. Tampoc la seva vida de persona adulta, la seva lluita tampoc s'assembla amb les lluites que puguem portar aquí, els que som aquí,
Nosaltres no ens hi juguem res, estem aquí, no ens hi juguem res. Ella s'hi ha jugat i s'hi juga la vida, i la seva família ha estat i està amenaçada. Ahí està. Tampoc és comparable. Un cop ha pogut sortir d'aquest infern que és Afganistan, el seu objectiu principal a la vida és ajudar a les dones i a les nenes del seu país a que puguin seguir estudiant, que puguin rebre educació. Treballa incansablement a través de la Fundació Ponts per la Pau per aconseguir aquest objectiu. El seu camp de batalla és l'educació de dones i de nenes afganeses. Si pot, també ajuda aquelles dones que intenten sortir del país, doncs, perquè tenen una situació inaguantable a casa seva. De l'experiència del seu pas als camps de refugiats, de Jalalabad, va agafar consciència de que tota persona mereix dignitat per sobre de tot i té dret a viure en pau. Molts dels que anomenem refugiats són refugiats sense refugi, perquè porten anys i anys en camps de refugiats, que allò són com presons, que d'allà no poden sortir i que les condicions són, vamos, molt dolentes. Ella ho ha viscut en pròpia carne, vaja. Tots aquests refugiats estan allà esperant, doncs, esperant refugi, el refugi que Occident els hi vulguin donar. Sí? Llavors, la Nàdia, sempre que té ocasió, denuncia la situació en què es troben els migrants i refugiats. Ho ha viscut en primera persona. Posa de manifest, també, sempre que pot, la hipocresia dels governants i de les institucions internacionals, ja que els drets mínims dels refugiats no es respecten i els camps es converteixen en centres de detenció on el temps que hi passen allà és infinit. Tota la Convenció de Drets Humans és una posta en escena que en realitat no es compleix. En realitat no es compleix. També denuncia la situació de les dones i de les nenes del seu país, aconseguint que així, aquí, en aquesta part del món on estem, se sàpiga el que passa allà i no passi de moda, perquè en uns moments determinats, quan hi ha una punta, una crisi, doncs ens informen, doncs hi ha la notícia, però després ja ni se'n parla. És una lluitadora també en aquest sentit. I bueno, res, ella ja us explicarà més. Nàdia, gràcies per la teva lluita i per vos també, per la nostra involuntària, indirecta però certa, complicitat amb la situació del teu país i amb totes les guerres que Occident hi pren part d'una manera o d'una altra. Encara que no ho vulguem, en som còmplices, involuntaris, però som còmplices. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per estar aquí, gràcies Montse, Angelina, per aquesta presentació, per poder convidar-me perquè pugui compartir una altra vegada no tan sol la meva experiència personal, sinó del meu país i la meva vida com a ciutadana en Badalona. Llavors, us agraeixo moltíssim, em fa goig que tingui la meva professora de català, la primera vegada que vaig arribar a Catalunya. La Montse era la meva professora que m'ha ensenyat català i estic molt agraïda de compartir avui amb vosaltres, que molts de vosaltres esteu aprenent català, compartir aquest espai. Jo faig la xerrada en dues versions, una mica barejo algunes paraules en castellà, català, per tant, si alguna cosa no enteneu, tranquil·lament em pregunteu i jo repeteixo, vale? Que tampoc sóc experta en català, tot i que la Montse m'ha ensenyat molt bé, però a la meva llengua materna, femení i masculí no existeix, llavors amb els verbs i femení i masculí m'equivoco bastant. Bé, doncs per situar-vos la meva història personal està més que explicats, perquè moltes vegades han parlat de mi, com he viscut a l'Afganistan com a noi durant 10 anys, llavors
què m'ha passat, com ha caigut la bomba a casa meva, això ha sigut una història que he patit moltíssim al meu país, però després d'allà, com m'he aixecat el cap, no caure en victimisme i dir, vale, m'ha passat això, però jo vull perdre per mi mateixa, independentment de totes les dificultats que hi ha a la meva vida, no has d'ajudar-me ni tan sol a mi mateixa, sinó moltíssimes dones que en el meu país no tenen veu. Llavors, aquí a Catalunya, quan un cop he arribat, he agafat la possessió de ser altaveu de moltes dones del meu país i de la resta del món que no tenen l'oportunitat que tinc jo. Jo tinc la sort que gent m'escolta. Tinc la sort que molts llocs me conviden i me'n vaig i explicar què està passant, la gent com estan patint o quantes injustícies hi ha en el món. Però moltes persones tenen molta, molta cosa per dir i no tenen aquesta oportunitat que tinc jo. Per aquesta raó, tot i que la meva història és molt difícil, molt complicat, per mi és una trauma viure cada dia, diverses vegades, però repeteixo, malgrat el meu psiquiatre, la meva psicòloga em diu Nàdia, para allà, no cal que expliquis més, perquè si veiem que et fa tant de mal, no expliquis més. Però jo repeteixo, em fa mal, molt, però repeteixo, per què? Perquè moltes, moltes de vosaltres esteu manipulats per mitjans de comunicació. Totes les coses que us diuen llavors fan que la realitat quedi lluny, com el que està passant amb tema d'Ucraïna. Jo vaig ser víctima de guerra en el meu país per causa d'aquestes manipulacions a tots els països governants que van dir Afganistan, perquè jo vaig néixer a l'ocupació russos. Llavors, van donar moltes armes als afganesos perquè es defensin contra els russos. Resultat, 50 anys de guerra. Resultat, el meu germà mort. El meu pare amb malaltia psíquica. Resultat, el meu cos plenes de ferides i no he viscut, com ha dit ben dit l'Angelina, la meva infància, la meva adolescència i no he tingut una vida digna per causa d'aquest. Per aquesta raó, per molt que em costi, us explico perquè no permeteu que us manipulin d'aquesta manera. No permeteu que us normalitzin la guerra com dir, vale, doncs enviem les armes a l'Ucraïna perquè els ucraïnesos s'han de defensar contra els russos. És com xocar-me cada cop en el meu cap contra aquest paret i dir, doncs jo vull trencar aquest paret. No trencaré el paret, el que trencaré és el meu cap. És el que fan. És el que estan fent perquè ningú ha preguntat als ucraïnesos, esteu d'acord? Hi ha dones. Ens en diuen que arriben dones ucraïneses perquè els seus homes queden allà per la guerra. No us expliquen els crims de guerres contra les dones. Quantes dones pateixen quan es queden allà? Perquè hi ha moltes persones vulnerables dins de la nostra ciutat de Badalona. Tots no tenim el mateix estat econòmic, tots no tenim les mateixes possibilitats. Per tant, a l'Ucraïna ho passa el mateix, a l'Afganistan el mateix, a Síria, a Palestina i al rest dels països del món. Per aquesta raó, jo comparteixo la meva història en diferents formats. Fins ara he publicat 6 llibres de diferents versions, com contes, com novel·la i tal, per poder compartir aquestes històries que he viscut en el meu país. Molta gent em diu, Nàdia, quina bona teràpia que t'has trobat, escriure i compartir la teva història. Per mi no és teràpia, em fa mal. No sóc escritora, jo encara tinc moltes faltes d'ortografies. En el meu país no vaig tenir possibilitat de rebre educació i formació. Fins als 16 anys era analfabeta. No podem fer màgia de dir, ara he vingut d'Afganistan amb una altra llengua, m'he convertit en escriptora afganesa. Sempre els meus llibres he estat escrivint amb altres coautors. Però jo sóc una persona supervivent, que no em poso límit. Quan vull fer una cosa, no dic, ah, com que no sé fer, doncs no ho faré. Com diu en un savi que diu, si vols fer una cosa, hi ha moltes maneres per fer-ho. Si no vols fer, hi ha moltes excuses per donar-ho. Jo no vull donar excuses, jo vull fer. Jo sóc una dona d'acció, de no moltes reunions. Llavors, el que faig és cada dia, quan penso en una acció, i dic, vale, doncs endavant.
trobo molta dificultat a la meva vida i com qualsevol ser humà, això em fa patir. Llavors què faig? Ploro. 5 minuts. Després m'aixugo les llàgrimes i dic, ara estic així, però demà serà un altre dia. Jo vaig tenir la sort que quan he arribat a Catalunya m'ha acollit una família catalana, els meus pares catalans, que sempre estan al meu costat i són els meus àngels, i moltes vegades quan la mama catalana em veu així desesperada plorant en un rancó de casa, em diu, és psicòloga, però quan em veu així tan desesperada em diu, ai Nàdia, no sé com sortim d'això. I dic, no, mama, tu no pateixis perquè jo avui ploro, però demà serà un altre dia. Llavors diu, sort que saps que demà serà un altre dia, si no, en aquest estat no et vull veure. És això, que en la nostra vida, el meu és extrem. A cada persona de nosaltres que estem aquí ens passen moltes coses, però no ens hem de posar límits i hem de mirar endavant, com ha dit ben dit Montse, davant de totes aquestes desigualtats que existeixen. Si no fem pinya, qualsevol moment, doncs la guerra no queda a l'Afganistan ni a Ucraïna, ens arribarà aquí. Sabeu que Espanya és 6è productor d'armes? Ara estan venent armes, llavors si no evitem i si tots conjuntament no aixequem la veu, amb una persona no aconsegueix res. Fa uns dies jo anava al meu lloc de la feina i per camí he posat la ràdio i deien que a les cimeres de Madrid estaven celebrant uns quants poders parlant sobre com volen enviar més armes a Ucraïna. Sabeu què? M'han caigut les llàgrimes. Vaig plorar tot el camí de la feina i dic, jo 16 anys anant escola per escola explicant als nens que la guerra és algo molt dolent i aquests estan reunint com enviem més armes. I dic, depèn d'aquestes grans poders, la meva paraula, què sentit té? La meva lluita, què sentit té? Després, quan he arribat a la feina, dic, no, què va, Nàdia, que tens molta gent que te donen suport, aixuga les llàgrimes i endavant. I per aquesta raó, malgrat les dificultats, vosaltres pot ser que no ho veieu, em veieu que estic davant de vosaltres xerrant, però ara mateix estic patint post-traumàtic estrès. Jo ara mateix estic amb una depressió, però la meva depressió no és estàndard d'aquí. No em quedo a casa plorant i dormint. El que faig és que me converteixo en una persona molt hiperactiva de dir, és que hi ha moltes necessitats i has de donar resposta. És com si estigui ofegada dins del mar, no sabent nedar, estic aixecant els braços tota la manera que puc per poder sobreviure en aquestes dificultats. Com ha dit l'Angelina, jo no tan sol estic lluitant aquí fent xerrades i fent feina d'un activista, sinó que estic jugant la vida de la meva família a l'Afganistan. La meva mare segueix estant en Afganistan. Fons per la Pau, l'organització que amb els meus veïns de Badalona i amb la meva mare catalana he fundat el 2016, només tenia 35 noies que podien anar a l'escola i podien estudiar en el meu país. Degut al règim de talibà actual, ara tenim 320 dones i noies en el meu programa que estan estudiant i de forma clandestina. I cada dos per tres haig de canviar les meves estratègies. Com ha dit l'Angelina, el racisme institucional, moltíssim. Ara, com que l'Afganistan no és de moda, llavors ningú parla. Ara, quan els talibans han arribat en el meu país, que sortíem en els mitjans de comunicació molt a l'Afganistan, hi havia molta gent que em trucava i em deia, Nàdia, què necessites? Vols que recaudem fons, diners, per donar-te? Per ajudar-te? Jo els deia, no, no, és que no necessito diners. Què necessites, Nàdia? Ajuda intel·lectual, perquè ara mateix estem enfonsant-nos. És que hem de posar la nostra caps per funcionar, perquè jo ara estic bloquejada, no sé què haig de fer. Passat les notícies, aquestes persones s'han oblidat de mi. Les institucions, ajuntaments que m'han trucat per donar-me suport, ara me'n vaig amb proposta i dic, mira, estic creant una biblioteca clandestina, necessito ajuda. Ah, Nàdia, és que ara no tenim diners. Aquest 0,7% que us han dit, han de donar. En castellà hi ha un dit i diuen, a casa de herrero, cuchillo de palo. Moltes ajuntaments de Catalunya,
estan col·laborant amb mi per ajudar-me perquè les meves escoles clandestines a l'Afganistan funcionin. Però de Badalona no he rebut resposta. Llavors, i tot això fa que avui em faci una especialment il·lusió que estiguéssiu amb mi escoltant què estem fent a dins de la ciutat de Badalona. Perquè no estem no únicament treballant a l'Afganistan, que us sembla lluny. Aquí a ciutat de Badalona, cada any es gradua 300 persones nouvingudes de les nostres programes. Aquí tenim professores voluntàries que estan col·laborant cada dia des de les Fonts per la Pau, donant classes de castellà i també la integració a les persones. Per mi la llengua és una riquesa, la llengua no és una barrera. Moltes vegades, si no estudies català, doncs no, si no estudies castellà, no, no. Les llengües no ha de ser una barrera, és riquesa de cada persona. Quan les persones venen a Badalona, ells no saben què és Catalunya, què és Badalona. Quan venen, diuen, és que he arribat a Espanya, vull aprendre castellà. I diuen, no, és que la normalització lingüística t'ofereix català, llavors vés a estudiar. No, no, és que vull aprendre castellà. Llavors moltes dones de Marroc, de Pakistan, es queden tancats dins de la ciutat de Badalona, a casa seva, i no surten a estudiar perquè no n'hi ha possibilitat. Llavors, des de Ponts per la Pau vam dir, ens és igual. Castellà, català, amb certificat, sense certificat, però que vinguin de casa seva i un cop entrin a classe. Un cop arriben i estudien, llavors els dirivem a normalització lingüística i altres espais i altres organitzacions que hi ha dins de Badalona perquè les portes s'obrin i que aquestes persones trobin la seva connexió i el seu camí cap a on volen anar i que siguin ben acollides dins de la seva ciutat d'acollida. Permeteu-me que he portat algunes imatges que m'ajudaran una mica a expressar-vos on estava el meu país, on hem arribat i per què aquestes 320 persones a l'Afganistan estan en aquesta situació extrema. Però abans d'això us volia aclarir això que vam dir amb l'Angelina, de que jo sóc refugiada afganesa o no refugiada. Després d'haver-me escoltat ara i em coneixeu una mica, per vosaltres qui sóc? Refugiada? Immigrant? Legal? Il·legal? Qui sóc? La Nàdia. No refugiada. Una persona. Molt bé. Que et deixen, et donen permís per viure aquí. Em deixen permís per viure aquí. Correcte. Doncs jo vaig arribar a Catalunya amb les ferides físiques que tenia en tot el meu cos a causa d'una bomba que ha caigut a casa meva. Segons la definició d'ACNUR, que és una persona refugiada, diu qualsevol persona que escapa del seu país per raó de gènere, color de pell, guerra, qualsevol injustícia que li impedeixi estar en el seu país d'origen, anar a un altre país és una persona refugiada o refugiada i té drets de viure. Jo, amb les ferides físiques que tenia, arribo escapant de bombes, 10 anys vivint com un home perquè com a dona no podia viure. Arribo en aquest país, em diuen, ets un immigrant il·legal que has de tornar al teu país. 16 anys, visc aquí, 16 anys, he demanat nacionalitat espanyola, he fet tots els tràmits possibles, porto 2 anys esperant perquè em donin, em diuen, em van denegar i em diuen que no em volen donar. L'argument que em donen per no donar-me la nacionalitat és que porti certificats penals del meu país i partida de naixement. Creieu que els talibans m'enviaran partida de naixement aquí perquè jo pugui viure aquí amb tranquil·litat? Venim en equació de certificats penals. Fa 2 anys que els talibans no estaven al meu país. Jo els hi vaig presentar amb moltes dificultats els certificats penals. Sobre les taules d'algun despatx d'algunes oficines del govern ha passat 2 anys. I ara diuen que està caducat, que li han fet de portar en vigor. Fa pocs dies he anat a l'Ajuntament de Badalona per empadronar una noia de 15 anys afganesa que estic acollint a casa meva. Diuen, dona'm el seu partida de naixement. I dic, no té, perquè és refugiada. Mira, el govern d'Espanya l'he conegut com a refugiada, li ha donat documents de viatge i tot això perquè és refugiada. I la persona que m'entén i diu, home,
Si us refugieu, almenys que agafeu els vostres documents, no? Sabeu què? M'he posat a plorar, però literalment plorant, saps? Com que molta gent d'aquí de Badalona em coneix, un advocat de Badalona m'ha dit: Nadia, què et passa dins de l'Ajuntament? Dic, me'n passa això. I diu, bueno, Nadia, no pateixis, que ara truquem al regidor i els ajudem. I dic, no és qüestió de regidor. Perquè quantes Nàdies ha d'estar aquí perquè les seves coses s'ha de solucionar? Jo no estic plorant ara mateix per mi. Estic plorant per milers de dones que estan aquí dins de la nostra ciutat i que cada vegada venen a l'Ajuntament i se'n van a casa seva perquè els problemes no s'han resolt. Quantes vegades? Perquè jo tinc el número de regidor i de l'alcalde, que vulguis, perquè jo no vull trucar a ell. És el meu dret que aquesta noia sigui empadronada. Per tant, això us explico, perquè això no és feina d'Ajuntament, és feina de tots els ciutadans que vivim aquí. Si veieu tipus d'injustícies així, denunciar-lo en aquell moment, no fa falta que anéssiu a Síria a ajudar, a Palestina, a l'Àfrica o a un altre país. Aquí, dins del vostre ciutat, hi ha moltes injustícies. Per aixecar-vos i lluitar contra aquestes injustícies és que és deure de tothom, de tot el ciutadà. Gràcies de ciutadans, jo, de gent com vosaltres, jo ara estic vivint en aquesta ciutat. Gràcies de gent com vosaltres, jo he tingut un sostre i he pogut ser un veu del meu país. Perquè si fos per govern, ara m'enviarien a l'Afganistan que faci punyetes, perquè clar, és una afganesa que ara ve i ens critica el nostre sistema. Per això us demano que, sisplau, que no dieu, és que no puc, perquè moltes vegades us han confús amb el sentit de solidaritat, perquè han dit que la solidaritat és donar roba, menjar, no sé què. No, la solidaritat de veritat és fer visible la vostra ciutat, les persones que no heu vingudes. Dir bon dia, com estàs, una somriure. Coses molt senzilles que a ells els hi fa gran perquè dir, existeixo. Ara existeixo en aquesta ciutat. L'altre dia la meva cosina diu, és que aquí els discapacitats, els secs, els que són secs, els que no poden parlar, tot això, llavors tenen una associació. I diu, i els muts no tenen una associació? I dic, per què busques una associació de muts? I diu, és que he vingut d'un altre país que no sé parlar la seva llengua. Llavors ningú fa cas, sóc invisible. I dic, tens tota la raó, perquè aquestes persones que encara que no parlin la vostra llengua és un ser humà com vosaltres. Llavors, respecte és el principi bàsic dels drets humans que hem de fer. I si deixar-li per una altra persona, llavors el que fem és no ajudar. Totes aquestes coses explico en el Somiant la Pau, quan ha arribat el règim de Talibó, què ha passat amb mi, la meva família i la situació del meu país. Endavant. Sí. Sempre a les meves xerrades poso mapa del meu país, Afganistan, quan dic que el meu país des de fa 50 anys que pateix de guerra. Molts de vosaltres dieu, què país de la Nàdia patint de guerra? Normalment les guerres us han dit perquè són fundamentalistes, perquè són negros, perquè són de cultura diferent, de religió diferent. La realitat de guerra són recursos naturals i economia, i poder. Què passa? Afganistan, després de Bolívia, és segon país més ric de recursos naturals. Vale? Això és, són dades investigats i llegits i tot això. Què tenim? Gas, petroli, pedres precioses, ara s'ha sortit coltan, que l'utilitzen pels telèfons mòbils i tot això. Llavors volen passar un túnel de gas d'aquesta zona cap al Pakistan, Iran no està d'acord, llavors tenim 6 fronteres amb diferents països, no tenim ninguna sortida al mar i tots aquests països tenen interessos diferents. Com ha explicat la Montse, que les guerres i a les nostres vides tots estan vinculats, el clima i tot això, en el futur la guerra principal serà per l'aigua. Què passa? A les fotos d'Afganistan heu vist que Afganistan és un país
molt desèrtic, no? Que heu vist les imatges que us ensenyen a les mitjans de comunicació quan apareix Afganistan. No és així. Tenim moltes muntanyes. Les nostres muntanyes estan nevades fins i tot a l'estiu. Llavors produïm molta aigua. Què passa? Que als països dels costats no els interessa que nosaltres tinguéssim pau. Si tenim pau, llavors aquestes aigües podem aprofitar nosaltres. Desvien aquestes rius, aquestes aigües, i cada vegada més nosaltres tenim en el país desert i sense aigua perquè no podem aprofitar. Les nostres muntanyes ara ja han cultivat mines antipersones, que no podem ni anar per treballar per poder aprofitar aquests recursos naturals que nosaltres tenim. Això és ciutat de Kabul, capital d'Afganistan, abans que caigui bomba a casa meva. Com podeu veure i observar, no estàvem acostumats a tenir un gran edifici, gran monument, com acostumeu de tenir vosaltres en Europa. Les nostres cases eren simples, de fang, però per nosaltres era el nostre paradís. Per mi ser pobre no és problema, el problema és quan no tens pau, quan no tens seguretat, quan et qüestionen, et jutgen i diuen ets una dona, no pots sortir de casa teva. Això sí que és problema. Quan tens pau i seguretat, el teu tros de pa, d'on sigui, trobes. El meu país estava feliç amb aquesta vida, però a causa de guerra tot ha anat canviant. Una de les coses que em va sorprendre moltíssim quan vaig arribar a Catalunya, quan jo deia que sóc una dona afganesa, em deia, és que les dones afganeses no han avançat mai, no han revolucionat. Jo, què tipus de revolució voleu més? Constantment estem treballant, si el meu país encara està aguantant és gràcies a les dones valentes del meu país. Llavors teníem un país normal, com aquí, homes, dones, estudiaven, treballaven, fàbriques, empreses, hospitals, tota la vida com aquí, però ha anat desapareixent a causa de guerra. Les dones amb minifalda, ciutat de Kabul. No dic que en aquesta època no hi ha hagut dones que anaven tapades. Sí, hi havia, fins i tot hi havia acudits sobre les dones que anaven molt tapades. Però això, a causa de guerra, pitjorat, pitjorat, i ha arribat un moment que la dona ha perdut totalment la seva llibertat i s'ha convertit com un objecte d'intercanvi, en lloc de ser una persona més. A casa havia molta diversitat. Una portava mocador, una altra gorra, una altra sense. Ningú jutjava ningú, ningú qüestionava ningú. Cadascú era lliure per decidir com volia anar. Però a causa de guerra, llavors ha anat canviant tot. Les noies, a les escoles, a les universitats, i tot ha anat canviant, llavors la dona ha perdut tot el seu valor i la causa principal de les dones afganeses que no poden sortir de casa seva perquè tenen, com els homes per les muntanyes els obliguen a anar a la guerra, si tot això, les dones són més vulnerables amb els fills, amb gent gran i tot això, i cada vegada estan refugiades dins del seu propi país. D'una casa a una altra, d'un barri a un altre, i així estan vivint perquè la majoria d'elles no poden sortir del seu país. I a les Nacions Unides, que parla dels drets humans, ens ha creat una escola quan jo estava allà. Jo fins als 16 anys era analfabeta. A partir de 16 anys, quan vaig començar a estudiar, la meva escola era això. Creieu que els drets humans estan respectats aquí? Si diem educació universal per tothom, què tipus d'educació és? Què tipus d'ensenyança és això? On estan els drets humans? Aquesta és la cara de nenes afganes quan podien anar a estudiar. Les seves cares ens transmeten tots els tipus d'emocions del món. No cal que us expliqui res més jo, però ara mateix aquestes cares tan alegres estan tot amb una depressió constant perquè no poden sortir de casa seva. Els hi han prohibit una altra vegada la educació, els hi han prohibit una altra vegada la formació i estan tancades i no poden estudiar. En aquella època jo em vaig vestir de noi per poder treballar, per poder ajudar la meva família i portar un tros de pa per la meva família. Aquí, pues, treballava de construcció i tot això mentre les dones anaven amb burca. Però això és la història de Nadia Gulam. Moltes persones ara, la situació actual d'Afganistan, em pregunten i les dones
tenen possibilitat de fer com tu? I dic, no, home, en aquella època smartphone no existia. El Facebook, Instagram, TikTok, tot això no existia. Llavors, jo podia d'alguna manera moure'm d'un lloc a un altre, però ara els talibans són analfabets, segueixen sent ignorants, però tenen un smartphone a la mà. Llavors, això fa que més les tecnologies tenen el seu costat molt bo i el dolent. I el dolent és que ells poden controlar més fàcilment les dones i no poden anar a estudiar i sortir de casa seva o treballar fàcilment. I a Fons per la Pau, com us he comentat, jo vaig patir molt per les organitzacions internacionals. Quan vaig arribar a Catalunya, després de molta gent, quan han llegit el secret del món urbà, em consideraven anti-ONGs. Perquè, de tal manera que explico els meus patiments, la gent pensa, els ONGs també estan. Però jo no sóc anti-ONGs. Jo el que sóc una persona que tot allò que a mi m'ha fet mal no vull repetir. La meva mare afganesa és analfabeta, però és gran filòsofa de casa meva. Quan jo m'enfadava amb algú, jo anava a la meva mare i li deia, mama, mira què m'ha fet. Llavors la meva mare em mirava, em deia, d'on has après ser educat? Jo, mama, no és la que estic dient, t'estic dient que algú m'ha fet mal. Llavors la meva mare mateixa somria i deia, dels mals educats. I deia, ai que t'ha fet mal? Jo, sí, doncs no ho facis tu a una altra persona. Llavors, els ONGs tenen persones meravelloses que treballen molt bé. Gràcies a una ONG jo estic aquí amb vosaltres. Però també hi ha organitzacions, ONGs, que no saben la seva ètica de professional. Llavors, el que fan és agafar les noies, com ho passa en moltes imatges que veieu en la televisió, en algun anunci que a mi em fa molt de mal, un nen que està morint, l'altre diu, dóna-li un euro, per favor, perquè està morint. Heu vist aquestes anuncis? Jo sóc contra d'això, perquè la dignitat és prioritat de tot. Llavors, està trient la dignitat de les persones, això no. Jo vull que tinguin una gran somriure, que se sentin vàlides per si mateixes, siguin recuperin les seves autonomies, les seves idees. Per tant, quan jo anava al meu país, quan podia anar, trobava molts nens i nenes de les meves pròpies familiars que venien i em deien, Nadia, jo vull ser com tu. Jo, sí, com jo, has d'estudiar. Llavors, treballar. I em deien, però què estudio? Què treballo si ni el meu pare té feina? Llavors, jo els deia, fàcil, si tu vols estudiar i treballar, jo t'ajudo. Cada mes tens un llibre, quan llegeixes el llibre, resumeix. I per cada resum del llibre que fas, jo et pago els teus estudis. I els nens pensaven que el Ponts per la Pau encara no existia, però jo havia inventat aquesta manera perquè els nens i nenes no pensin, ai, gràcies a l'ajuda de la Nàdia, ara hem pogut anar a l'escola. Llavors jo he creat aquest format de que cada nen i nena, si volen estudiar, han de pagar els seus estudis, han de treballar. Llavors la feina senzill que jo els hi trobava és donar-los més llibres perquè llegeixin. I un dia, quan vaig arribar, un nen que de 4 anys l'he acompanyat en aquest procés tenia com 12 anys. Quan he anat, he recollit més nens i nenes, els hi explicava que per estudiar has de treballar. I si no, doncs no pots estudiar. I aquell nen va dir, tiet, perquè a mi tots els nens de la meva família em diuen tiet, no tieta. Dic, tiet, puc parlar? I dic, sí. Diu, com jo, perquè a mi ningú m'ha pagat els meus estudis. Sempre jo he treballat per pagar els meus estudis. Jo des de 4 anys que estic llegint llibres i per cada llibre que llegeixo em paguen els meus estudis. I dic, clar, com tu, ets gran exemple. Clar, el tio ara m'ha corregeixen tots, el meu anglès diu que no és bo i el seu és bo i tot. Llavors veig que el tio és super digne en tots els sentits i és molt treballador perquè la lectura li ha ajudat en tots els sentits. Llavors, i això m'ha ajudat perquè altres nois i noies del Fons per la Pau també la seva prioritat hi sigui. Perquè si vulguin ser membre de Fons per la Pau, no m'agrada la paraula beneficiària, si no poso membres de Fons per la Pau,
han de llegir, han de resumir llibres, participar en els tallers, club de lectures i tot això per poder tirar endavant i poder aprendre més. Llavors, abans del 2021 només tenia a Ciutat de Kabul, capital d'Afganistan, tenia uns 35 noies en el meu programa. Després del 2021 he començat a obrir un seu en el nord del país i un altre al sud del país. Això és en el sud d'Afganistan, on tenim les noies, majoria són d'ètnia pashtuns, perquè l'Afganistan està dividit en diferents ètnies. Llavors són d'ètnia pashtun, normalment els ètnia pashtuns no ajuden molt les noies perquè estudin, perquè la seva prioritat és que la noia es casi, tingui fills i tot això. Però he aconseguit que en aquell lloc també obri un centre. Jo el que faig és no lluito contra els homes, perquè jo penso que l'home i dona construeix una societat. Jo convido els homes perquè ells siguin el que conviden les seves germanes i filles perquè estudiï. Llavors d'aquesta manera funciona. Tinc allà al nord, al sud del país, les noies que estan estudiant i també club de lectures i llibres. I després al sud del país també tinc noies que són d'ètnia Hazara. Aquesta ètnia està molt, diguéssim, perseguit pels talibans ara mateix, perquè no els donen possibilitat de rebre educació o formació, llavors que elles també tinguin possibilitat d'estudiar. Quan presento un projecte en el qualsevol ajuntament o fons cooperació català o el que sigui perquè ens ajudi, em diuen que has d'explicar quins són els meus passos de portar a terme el projecte. Jo no tinc passos perquè no em deixen tenir passos els talibans. Cada dia haig de canviar la meva estratègia. Per exemple, a Ciutat de Kabul, al capital d'Afganistan, a casa meva vaig crear en el soterrani de casa meva una biblioteca clandestina i tenia molts dels seus que les noies venien, agafaven llibres i estudiaven. I fa 3 setmanes algú xivat i van descobrir la meva biblioteca clandestina. Què ha passat? Resultat que he quedat sense casa. Una casa que un euro recollit per poder treballar, perquè sabeu d'aquí com costa guanyar-te vida, no? Treballant, estudiant a Catalunya per reconstruir la meva casa a l'Afganistan. Un cop ha estat construïda, doncs què em diria que haig de construir una biblioteca soterrani de casa meva? També tinc algunes idees de bomberos, però bé. Ara he quedat sense casa i resultat que han tret la meva mare de casa i els meus humans aquí. No acabarem aquesta filosofia mai. Però hem de portar-lo això a les nostres escoles, als nostres fills i filles, nebots i nebodes, perquè els drets humans no quedi com un concepte, sinó com una realitat que cada dia els hi posin en pràctiques. I jo, la meva religió, també soc musulmana i soc molt orgullosa de ser musulmana, però tot el que passa en nom d'Islam em vergonyeix. Llavors, què faig? En lloc de dir, ah, com que això, estan utilitzant el nom d'Islam, això, jo no vull ser musulmana, contrari. Jo, com una bona musulmana, estic cada dia portant les accions cap a la pau. És el que diu la meva religió. I si d'altres no ho fan, no haig de respondre per tothom. Però en el meu entorn no permeto que això passi. Jo voldria dir una cosa que així com la Nàdia representa el col·lectiu de dones afganeses, vale? I és valenta i lluita per això. Molts dels que tenim aquí, negres, molts pakistanesos, molta gent sahariana, els que ha dit ella que volen intentar arribar aquí, tenen por. Quan arriben aquí tenen por, tenen molta por. Hi ha violència institucional, no tenen complicadíssim, no poden treballar perquè no els deixen treballar i no tenen, diguéssim, com us ho diria, el que està fent la Nàdia, no tenen la suficient confiança en aquí com per envalentonar-se i exigir els seus drets. Però hi ha moltíssima gent en aquí que els seus drets se'ls vulnera, que els tenim pel carrer, van amb el carrito a buscar coses, i aquestes persones no tenen ni el més mínim dret en aquí. Ni el més mínim.
Per això els hem de visibilitzar, els hem de donar acompanyament, estar al seu costat, donar-los paraules perquè s'expressin, perquè se sentin, que ells també tenen drets d'expressar-se i tot això. Jo aquesta sort he tingut gràcies a la meva família d'acollida. Els meus pares catalans m'han ajudat perquè jo tingui la meva independència i autonomia, les meves paraules, fins i tot persones dels ONGs que a mi m'han portat en el principi no volien que jo sigui una dona que parli, no volien que només sigui una imatge de recaudar més fons. Però el que passa és que jo he tingut molta sort, he tingut els meus àngels, que són els meus pares catalans, que van dir, no, aquesta noia és adulta, té les seves idees i les seves projectes, l'acompanyem. No som ningú per decidir per ella. Si amb 11 anys s'ha espavilat de poder mantenir la seva família, ara amb 21 anys l'hem de decidir per ella, és que no té sentit. Per tant, moltes persones que venen aquí, que li diuen menors no acompanyats, són més acompanyats que nosaltres perquè tenen una capacitat de reacció, de decidir, de prendre decisió molt potent. Què necessita? Que els escoltem, a lloc de dir-li, decidir per ells. Deixem-ne que ells mateixos siguin lliures i decidir el que volen, cap a on volen anar i visibilitzar els seus projectes, les seves idees. Tots equivoquem, no creieu que jo a la Nàdia ho ha fet tot perfecte. Quan vegeu els meus pares catalans, us diran, no, la Nàdia ha sigut molt fàcil. Us juro que no he sigut fàcil. He tingut moltes dificultats, però ells m'han acompanyat. No m'han jutjat, no m'han qüestionat. Jo us demano que aquestes persones, si encara que prenen una decisió que no és teu a favor, deixeu que s'equivoqui. Mostreu que esteu al seu costat i aquestes persones s'aixequen. Perquè en moltes xerrades jo me'n vaig i em diuen, Nàdia, tu ets molt maca, però és que la meva veïna és com... Perquè per molt que li dic, tret de mocador i no portis, i no ho fa, Nàdia, però que maca, tu t'has integrat molt. I dic, home, jo aquí 2 anys he portat mocador, ningú m'ha dit treure'l. Llavors jo he decidit treure'l, deixeu-me decidir. A Menorca jo vaig estar un dia, una nena de Marroc m'ha fet un pòster d'ella mateixa, dibuixant a ella mateixa. En un costat tenia un home que li deia, posa't el mocador. I a l'altre costat li tenia un altre home que deia, treu-te el mocador. Llavors ella deia, jo vull decidir, aquest pòster encara tinc. Ells necessiten decidir i ser lliures. Llavors, si parlem de llibertat de debò, les persones poden equivocar, però deixem-la que aprenguin de les seves errors, perquè els errors són els grans màsters de la nostra vida, no? No. I aprofito per dir que per poder tenir llibertat i decidir han de poder treballar. I quan arriben aquí no tenen permís per treballar, són invisibles. Llavors, aprofito per dir que hi ha una campanya que és regularització ja, que s'està demanant 500.000 signatures que podeu buscar per internet, regularització ja, que és perquè el Parlament aprovi la regularització, és a dir, el permís de residència i de treball de moltíssimes persones que estan aquí i que no tenen permís ni de residència ni de treball, fins que no passen mínim 3 anys. Bueno, jo crec que aquestes persones estan treballant en negre i per tant, o sigui, els agafen molt bons treballant en negre amb unes condicions molt precàries i a més amb un sou baixíssim. Sí, sense cap mena de res. Perquè són persones vulnerables, que llavors és molt fàcil que aquestes persones necessiten menjar, necessiten ser lliures per poder ser, han de treballar, si volen després també han de treballar, i per tant, o sigui, el que fan és això, i sobretot el camp. Per tant, és algo que no es pot ni explicar. Per això, perquè la campanya de regularització. Sí, musulmanes, o sigui, romanet, tot que tracta de gent que ve, que els porten al camp, africans, que no els paguen pràcticament res, i els esclavitzen com 12 hores treballant, recollint clavells o coses. Això és el que s'ha de visibilitzar, i com que això s'ha de lluitar, perquè aquestes persones es puguin integrar totalment a la nostra societat, però amb un treball, amb una dignitat i amb una llibertat. I com diu ella, que decideixi què és el que vol fer, i on es vol posicionar i com vol estar. Que no siguin invisibles per la nostra societat, perquè, oi, sí, jo no soy racista, no sé, no, tampoco, solapado, però
Yo no, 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 negra no, una... O señor de color, a ver, ¿de qué color? Negro, negro, blanco, blanco. ¿Eh? Vull dir, hi ha molts prejudicis en aquestes societats, solapats, eh? No creu, eh? Quantes dones afganeses s'ha acollit l'Ajuntament de Badalona? Perquè tinc entès que ucraïnesos s'ha acollit 1.300. Dones afganeses no tenim dades. L'única cosa que jo he anat a l'Ajuntament de Badalona per dir que la meva germana i la meva cosina han arribat aquí, sisplau, si podeu ajudar a acollir, m'han dit no tenim ningú lloc, espavila. Llavors, tenim 10 persones en un dos habitació perquè és el que hi ha al meu pis, perquè no hem tingut ninguna possibilitat. I ara jo tinc un sou de, com a educadora social, de 1.200 euros, i amb els 1.200 euros estic mantenint 10 persones, que perquè no n'hi ha un altre remei. On me'n vaig i em demanen més papers, i més papers, i més papers, i jo haig d'anar a treballar, perquè si jo a la meva cap li dic avui no vinc perquè haig de presentar aquest paper, la matrícula d'aquest nen, el currículum d'aquesta persona, el meu cap dirà, mira Nàdia, fes treballadora social de la teva família, no vinguis bé. M'entens? Llavors, perquè ells no poden, i què passa? Pues moltes vegades l'Angelina pues, voluntàriament els hi va portar a empadronar i tot això, però jo us dic, estic passant molt malament, perquè el que m'ha costat portar-los i ara el que m'ha costat portar mantenir-los, donar-los menjar i tot això. I molts dies quan arribo a casa, ahir la meva mare catalana em deia, mira Nàdia, te compraré aquesta manta. Al final li dic, mama, en lloc de manta menjar, va, per favor, perquè mantes la gent m'ajuden, però em fa vergonya dir-li, necessitem menjar. I mira, és el meu cas, que em coneix gairebé tot el Catalunya. Imagineu les que no tenen nom i cognom. Nàdia, de quina forma pràctica podem donar suport a aquestes dones? Perquè clar, nosaltres estic en un xoc, no? Com a persona, com a ciutadà, com a veïns, estic en un xoc, però clar, necessitem de coses pràctiques que vol fer per poder donar suport a aquestes persones. Com has dit tu, no tot és diners. No tot és, no? Perquè això mateix, les persones que han vingut d'altres països sap molt bé que això puc fer-lo, d'alguna altra manera puc fer-lo. Però hi ha coses més pràctiques, més personals, més íntimes, que necessitem per tothom que estem aquí també, no? Presencialment. O sigui, quines coses pràctiques podem fer per poder donar visibilitat i sobretot donar suport i empoderament, clar, que és el més important, l'empoderament d'aquestes dones. Sí. Doncs, llavors, puc donar-los algunes, tu en la teva experiència, puc donar-los algunes d'aquestes pràctiques, bones pràctiques per poder donar suport. Aquestes persones que arriben a la vostra ciutat no cal que les porteu a casa vostra. És visibilitzar-lo i dir com estàs, què necessites, necessites què papers has fet, què et falta. Perquè moltes vegades venim d'un món com d'Afganistan que no teníem cap papers. I aquí, fins i tot, per anar a metge has de demanar cites. Per no sé què has de demanar cites. No sabem demanar cites. No sabem. És que jo sóc educadora social però m'està costant molt. Hi ha una... Perdó, perdó. Hi ha una forma, això ho sé, una metodologia per poder fer-lo. M'agradaria molt compartir-la amb tu també, però com a ciutadà, com a veí. Perquè jo crec que el suport és com has dit tu, és donar visibilització, però clar, aquesta gestió d'internet, aquesta gestió, si hi ha algun punt de trobada per poder gestionar-la, o sigui, més enllà del servei social, més enllà d'alguna organització, a un associació de veïns, té algun lloc per poder fer aquesta tota feina? Hi ha un sud de Badalona que estan fent acompanyament de les noies pakistanis perquè si volen continuar estudiant tal, però a Badalona el que passa, un problema gran que tenim, que tenim activitats, però cadascú vol la seva és la millor. No fem xarxa, saps? No fem xarxa, llavors és com jo com a Ponts per la Pau millor, tu com una organització i tal, i és que no. La derivació d'un de l'altre no ens entenem, saps?
hem de dirigir, hem de recibir, rebre i tot això. Aquest intercanvi no ho fem. Llavors és com una mica les nostres organitzacions s'han convertit en competència, és a dir, qui fa millor. Llavors no és qüestió de qui fa millor. Hem de donar les més respostes del que hi ha a les necessitats. I aquesta xarxa, quan jo he treballat a Badalona com a integradora social, vaig intentar, però clar, no ha funcionat. No ha funcionat perquè no hi ha una predisposició dels caps de les entitats per fer això. Llavors tothom volen posar medalles i no tenim tantes medalles. Una plataforma que es diu Badalona Acull, que molts dels que estem aquí formem part, que són entitats que són voluntariat pur i dur, vull dir que no tenim cap mena ni d'ingrés ni de res de res, i que, doncs, bueno, uns, jo què sé, fem... s'ha ocupat de les naus d'aquí de la gent que van desdonar de Progrés i de la nau de l'incendi, s'ha ocupat de portar els i menjar, de mirar que els fa falta, d'acompanyar-los si han de fer alguna gestió, d'orientar-los. Nosaltres ens dediquem a fer acompanyaments per l'empadronament o per temes d'escolarització de nouvinguts o per el que puguem, perquè hi ha coses que no ho sabem. D'altres doncs, es dediquen, jo què sé, a, per exemple, els de l'Ateneu de Sant Roc, fan formacions, moviment per la pau també hi és, dins de Badalona Acull, fan formació de dones de castellà, a la Sanca, però bueno, acaba de marxar. Acaba de marxar. Vull dir que doncs, bueno, ens reunim cada 15 dies i d'alguna manera aquí, aquí mateix, si algú vol venir, si vol llegir. És dir també una mica a on us trobeu i tal, perquè aquí es volia afegir. Sí, ens trobem aquí els dimecres a les 6:15 i mirem de convidar a totes les plataformes, entitats de la ciutat, perquè fem xarxa, no? Hi ha una gent que es dedica al tema dels desnonaments, els de la PA, hi ha el tema de la renta garantida, hi ha el tema, bueno, en aquest cas, de justícia i pau sobre el malbaratament dels aliments, hi ha, o sigui, som una... però estem oberts a qualsevol entitat per fer això, perquè al final posem sobre la taula totes les necessitats de la ciutat i mirem de fer aquest acompanyament a... Fer xarxa, no? Ens trobem aquí els dimecres a 6:45 cada 15 dies. No hi ha ni protagonismes, ni jefes, ni res. Cada dimecres o cada 15 dies? Cada 15 dies. El proper dimecres se troben, vol dir que calculeu. Es troben aquest dimecres, calculeu 15 dies. Vale? 15 dies. No, sobretot som el que hem de fer-hi a més, perquè hem de fer-hi a més. Aquesta setmana o no? Aquesta era l'altra. Quin dimecres es posa? Aquesta setmana? La que ve. El 16. La setmana que ve. I tu què volies oferir? Hi ha, sobretot, aquestes coses. Jo he fet integració social com la Nàdia, he estudiat també, i he tingut una associació que diu SIOP, que és el Servei d'Informació i Orientació Veïnal. Aquest servei mai li han donat suport ningú, ni siquiera l'Ajuntament de Badalona, ningú. I aquest servei donava suport, sobretot per l'abisme que hi ha telemàticament, donava suport a tota la gent que no podia gestionar la seva tramitació. Això és important. Era molt important perquè sobretot estava a la taula, estava el projecte i mai ningú l'han agafat. I totes les persones que han fet aquesta acció eren voluntaris, sobretot per fer traducció, sobretot per poder parlar amb altra persona con altres. Han fet aquest projecte. Aquest projecte ha estat de l'associació de veïns que hi ha a Llefià, a la Salut. Què passa? Ha funcionat molt bé. Inclús hi ha nois que han fet la seva beca per poder seguir estudiant. I aquest projecte no ha tingut ningú suport. Sí. Sobretot a les coses no ha tingut ningú suport de l'associació de vecins, de la AFAP. No ha tingut ningú. Perquè clar, jo crec molt bé de la gent, crec molt. Jo crec molt de la gent. Però mai he cregut de les organitzacions. Clar. Per què? Perquè, clar, fan xerrades cada 15 dies, però no és això. Necessitem una cosa més pràctica, més a prop.
Jo d'acord, jo estic d'acord, jo estic... I això crec que penses tu mateix. Jo me'n vaig a reunions, no sé si m'heu vist en algun reunions. No. Si jo me'n vaig i dic que això és la necessitat, podeu respondre? No, doncs me'n vaig. Jo me'n recordo la feina que ha fet Rosana, perquè hem estudiat integració social junts. I ha fet molta feina i després no. Al Pons per la Pau no ens estan donant suport, perquè estem a Can Cabanyes i cada dos per tres ens diuen que no podem donar classes allà, que hem de menjar, no sé què, no sé què. Llavors és com... cada dia has de fer un recurs perquè et deixin que et donis classe. I llavors és com, no, no, hem de fer pràctica les coses, hem d'anar en pràctic i dir, això és la necessitat i donem resposta, i tots conjunt. No podem anar un a un perquè ens trencaran molt ràpid. Per això... Però de Pons per la Pau esteu aquí, algú? No, a Can Cabanyes no hi ha un centre cívic. Aquí, que és un centre de solidaritat. Gràcies. I llavors jo t'aconsello que de moment vagis i t'enganxis a Badalona Cuit. Clar, però és de suport que hi ha. Això el que puc fer, voluntàriament, puc fer, donar el projecte a la Nàdia per poder fer aquesta secta, aquest tipus de metodologia, que et dona moltíssim suport, Nàdia. Això, el que puc donar això... Ens hem d'ajuntar una altra vegada a revolucionar la Badalona. El que no hem fet, eren totes integradors socials, en recordo molt, que estava Fàtima també, o sigui, em recordo moltíssim d'aquesta situació i han vingut tres homes i han atendido gent de 20 persones per dia amb necessitat. I per un sol paper del servei social que no han tingut mai, que era un suport per poder donar a la gent aquesta documentació per poder agilitzar aquesta tramitació. Aquest problema ha estat constant a Badalona. Jo he arribat aquí fa 20 anys que estic aquí. He tingut sempre el mateix problema. O sigui, jo el que et puc donar és aquesta metodologia de treball perquè puc donar la visualització, perquè nosaltres no hem pogut fer-lo. Gràcies. Puc donar-te aquesta metodologia perquè podés fer, i sobretot per sé que té la força suficient per fer-lo. Doncs, sobretot encara les associacions de veïns, perquè aquestes associacions, aquests punts, són un punt de trobada de gent que ho necessita molt, i ho hem experimentat. El Rafa Crespo ho ha experimentat amb peu, en experiència, i ha viscut a la gent que ha arribat a l'associació a gestionar papers. Jo no puc fer-lo perquè estic sola ara mateix i tinc una situació complicada com la teva. Però clar, aquesta metodologia jo sé que funciona molt bé i puc donar-te-la a ti, solament a ti, perquè puc poder disposar-la i fer-la visible. Doncs això és l'ajuda intel·lectual que jo demanava pel Pons per la Pau, que no és únicament donar suport i donar-nos diners. Qui vulgui fer una aportació perquè la nostra ciutat tots poguéssim viure en pau, en harmonia, llavors això és gran aportació. Sempre quan tenim una... Perquè jo dic que Pons per la Pau no ha de ser de Nàdia Olam, és de tots. Hem de portar tots perquè això vagi creixent i que poguéssim portar més respostes en la nostra ciutat. Nosaltres podem donar-te aquest projecte per Pons per la Pau. Gràcies. Perdona, Roxana. Com, perdona? Roxana. Potser també pots passar-la... Segur que hi ha altres organitzacions que estan treballant a Badalona interessats també en aquest projecte. Això també ho sé. Això ho decidirà la Nàdia. Fem això perquè quan és que la meva demanda al principi era treballar en xarxa. Treballem en xarxa quan amb l'ajuda de Roxana jo puc fer que extendi això perquè jo no tinc voluntaris perquè li portin a terme. Llavors juntarem amb altres entitats perquè li puguin posar a terme, perquè la Nàdia sola no arriba a cap lloc, però si tots junts llavors podem arribar més lloc. Gracias.